jo sóc una persona pacífica i no sóc molt valenta, la veritat. Mai no m'hagués ficat en un lloc on veiés que hi havia gent que estava provocant per poder jo rebre. Al final hi havia gent en el tros aquell del Passeig de Gràcia, al costat de Gran Via, però ja us dic que la gent estava allà acomiadant-se fins que ens van rodejar els Mossos d'Esquadra i la gent va començar a córrer, clar, perquè la forma en com ells estaven actuant no era de queda't aquí, sinó marxa, que això era el que volien també, que marxessin, que corressin. Estava tallat per baix no podien passar perquè venia gent corrents de la plaça Catalunya, van intentar tirar cap amunt, també hi havia furgons, van arribar furgons policials i van tallar allà el pas a la Gran Via. Llavors tothom va començar a córrer cap en diagonal, creuant el Passeig de Gràcia, perquè no hi havia un altre lloc on anar, en direcció al carrer Casp. I així ho vaig fer jo també. Jo anava amb 5 o 6 amics meus i cadascú va tirar cap a una banda, no? Jo estava allà amb el Lluís i recordo que creuant el Passeig de Gràcia me vaig girar per veure, de no perdre'l, per no perdre'm jo, i vaig veure que estaven allà els furgons i els policies. I llavors va ser quan vaig notar l'impacte a la cara. Molt de mal i bueno, indescriptible. Pensava, no pot ser, m'han donat, no pot ser. De seguida li vaig dir, Lluís, que m'han donat. Vaig posar la mà a la cara i bueno, i ja està, i no... cridant. Ell me va mirar, jo li vaig dir, no tinc ull, i me va dir sí. Va ser el primer moment que ja sabia que el cop que m'havien donat era molt fort. No és que em fes mal en un punt en concret, me feia mal pues, tota la part esquerra de la cara, no? Jo anava dient, ambulància, sisplau, ambulància, gel, que algú me doni gel, que algú cridi una ambulància. No és, ni tan sols si me va córrer agafar el meu telèfon per cridar jo l'ambulància, i me van fer seure en la cantonada, en el terra. De sobte bueno, vam estar allà una estona i llavors va aparèixer un guàrdia urbano. El guàrdia em va preguntar què em passava i li vaig ensenyar. Me vaig destapar l'ull i li vaig ensenyar. Me va preguntar si em feia mal, li vaig dir que sí, i em va donar més mocadors de Kleenex, que ell va treure mocadors i me va donar mocadors nets. Al cap d'una estona jo sé que ell estava allà cridant l'ambulància i l'ambulància no venia, deien que no la deixaven passar. La gent allà cridava, ajuda, ambulància, que vingui l'ambulància. Amics meus vam anar a buscar gel, a veure si trobaven gel, i en això que el guàrdia em va fer anar, me diu, vine amb mi, i me va portar al seu cotxe i me va asseure en el seient del conductor. Estàvem allà, ell cridava, tornava a cridar l'ambulància i l'ambulància deia que no li deixaven passar. Li van preguntar que si estava conscient i jo fins i tot li vaig dir digue-li que no estic conscient, però que vinguin ja. Llavors me vaig començar a marejar a dins del seu cotxe, no? I els hi vaig dir, m'estic marejant. El dia següent jo vaig despertar al box
estava allà la meva família, i bueno, portava l'ull tapat, que m'havien reconstruït el globo ocular i tota aquesta part de l'ull. Tinc tots els ossos d'aquí, tot això d'aquí trencat, el pòmul i fins aquí, m'arriba aquí, tinc un os que no sé ni quin és. El nervi òptic el tinc tallat, està seccionat, i em van dir que m'haurien de fer una segona intervenció per posar-me una placa que encara havien de valorar, com quan se baixés tota la inflamació i tot, però que encara havien de valorar el que em farien, que no estaven segurs. Primer el que me van dir és que havia perdut la visió i que aquesta visió ja no la tornaria a recuperar mai més. Aquest nervi que se m'ha seccionat aquí fa que no tingui sensibilitat en aquesta part d'aquí. Encara no puc menjar bé, no puc mastegar per aquest costat, ni tan sols puc badallar. Quan badallo me fa mal. Només puc menjar per aquí, i bueno, tenia tot inflamat, tota aquesta part de la cara. Però tenia l'esperança de que encara que no pogués veure, pues que podria conservar el meu ull i anar cap endavant. Però ell me va dir que no, que l'ull, que la visió, esclar, que ja no la tornaria a tenir, però que l'ull s'havia de treure i que m'haurien de posar una pròtesi. No em van oferir assistència psicològica de ningun tipus, encara que la vaig demanar. Vaig insistir bastant en això, però no m'ha estat facilitada. No sé si és perquè no la tenen o perquè no, el meu cas no entra dintre de cap patologia que hagi de tenir assistència psicològica, però això que m'ha passat a mi és molt fort. Jo no li desitjo a ningú, i el que no vulguis per tu no li facis als altres, no? Aquesta és la meva filosofia, però m'ha passat a mi i bueno, i aquí estem. Això em va passar dimecres a la nit, dia 14, i dilluns, dia 19, me va visitar l'oftalmòloga a les 10 del matí, i que com el protocol d'oftalmologia deia que si ja no estaves prenent medicació intravenosa, que te'n vas cap a casa teva. Jo els vaig dir que no estava jo amb força de marxar-me cap a casa meva, que els meus pares són grans, ma mare té 72 anys i el meu pare 86, i jo visc a casa seva i són ells els que m'han de cuidar. Me van dir que podia anar al CAP a fer-me les cures. Jo les cures les fem cada 8 hores, les cures de l'ull. Li vaig dir que era impossible que anéssim 3 vegades al dia al CAP a fer aquestes cures. Llavors van insistir en que ma mare ho sabria fer molt bé i que me faria ella les cures. I sí, ma mare ho fa molt bé, però no és la persona indicada per fer-ho, no? Que a sobre que a un fill teu li ha passat això, que sigui ella la que m'ha de fer aquestes cures, no? Ningú de l'administració s'ha interessat per mi, ni tan sol m'han escrit ni un missatge de test, ni un correu, ni una trucada. Ningú s'ha personat allà a l'hospital per interessar-se pel meu estat de salut, de com estic, de què m'ha passat, d'on era o amb qui estava o el que fos. Jo no sé si aquest és el procediment normal, però penso que humanitari no n'és.
la meva família necessita molt, i jo mateixa, necessitem molt recolzament, i la veritat és que algú de l'administració que hagués respost per aquestes forces de seguretat de l'Estat que estaven allà, que diuen que no carregaven, però que sí que van carregar, perquè jo ho vaig veure i tinc la prova amb mi mateixa de que ho van fer. Quan he sortit de l'hospital he vist imatges, vídeos de que el senyor Felip Puig havia dit que allí no hi havia cap càrrega policial, ni s'havia disparat bales de goma ni projectils. Jo no sé amb qui me van donar a mi. El que sí sé és que va ser un mosso d'esquadra i va ser amb un projectil, no sé quin tipus, però va ser un projectil. Si ell no va donar l'ordre, que és el que està més amunt de tots, qui la va donar? Jo ho vaig veure. Per què diu que no? Que no van haver-hi aquestes càrregues policials? Potser m'ho podria explicar, veure'm a mi i explicar-me que ja no hi havia policia i que no van carregar. Jo els vaig veure allà en directe, m'ha passat això, i els he vist després per la televisió. No ens porta enlloc aquest estat de repressió i de violència, i fins i tot he escoltat unes declaracions del senyor Mas justificant que hi hagi aquesta repressió. Yo lo único que digo es que el que lo haya hecho, si tiene hijo y a uno de sus hijos le hubiera pasado, que se meta en la mano del pecho a ver si le duele o no le duele. Que ellos tienen que pensar que ellos llevan las armas. Pero en esa manifestación también podían haber estado sus hijos, porque a veces los hijos también duelen muchísimo. Según qué padre, a lo mejor hay padres que no les duelen, pero a mí me duelen muchísimo mis hijos. Muchísimo. Y no son para que ellos hagan lo que les dé la gana y que unas criaturas que se iban a coger el metro no los dejen y se líen a zambombazo como se liaron. Eso no hay derecho. No hay derecho. Que se metan ellos la mano en el pecho a ver qué se encuentran. Porque a nosotros nos han fastidiado la vida. Nosotros éramos una familia humilde, una familia muy unida. Yo tengo 4 hijos. Todos los hermanos se llevan divinamente. Y nosotros nunca jamás pueden decir que nosotros no hemos metido en ninguno de la familia, en ningún lío. Hemos cumplido con nuestras obligaciones, si hemos tenido que pagar lo que hemos tenido que pagar, nadie puede decir nada, ni en el barrio, ni en injusticia, ni en nada. Pues yo no sé por qué tienen que hacer estas cosas a una familia humilde. No lo sé, no lo sé. A nosotros nos han fastidiado la vida. La meva situació laboral ha fet que jo hagi de deixar el pis on vivia des de fa 17 anys, a la Verneda, i que hagi vingut a viure amb els meus pares. Perquè no, d'aquí a igual 2 mesos, 3 mesos, no tindré per pagar el lloguer, ni per menjar, ni per res. Llavors els meus pares m'han acollit a casa seva, menys mal que ells tenen un habitatge i m'estimen i jo puc estar amb ells, no? Quan treballes d'autònom no hi ha atur, no tens cap tipus de prestació a l'atur. Jo soc una persona que, segons l'Estat, no tinc càrregues familiars perquè no estic casada, no tinc gent gran a càrrec meu, ni tinc fills. Com no soc ni mare soltera, ni tinc un episodi de violència de gènere,
l'INEM no contempla la meva situació en cap dels casos per donar-me cap tipus de prestació ni d'ajuda. Quan jo he cotitzat des de fa, des de fa 22 anys que he estat treballant quasi ininterrompudament per compte d'altres, o autònoma, o fent feines les que he pogut. Encara que estic a l'atur i no computo com a persona que treballa i que perd feina seva i que perd sou seu per anar en aquesta vaga, penso que era important perquè amb totes les retallades i tots els canvis que estan havent, no? Que de l'habitatge, de la sanitat, de l'educació, les guarderies, tot està malament. Llavors que som nosaltres els que hem de sortir al carrer per dir que no estem d'acord amb tot això, no? Jo no deixaré d'anar a les manifestacions per això que m'ha passat. Potser trigaré una mica perquè encara m'he de refer d'això i aniré a manifestar-me i espero que tots els meus amics i familiars facin el mateix, perquè un sol no té força, però molts sí que tenim força. Llavors, que la gent no tingui por, perquè amb por no s'aconsegueix res. La por és el que ells ens volen imposar, no?, amb aquesta repressió. Tothom m'ha dit que ni els grisos, que jo ni sé el que són els grisos, però sí que ho sé, però jo no ho he viscut, fèiem aquesta repressió. Potser és que no tenien aquestes armes. Si això no ho frenem, quin serà el següent pas que ens faran? No? Com ens detindran? Per anar a una manifestació pacífica i legal. Jo no ho sé. Però hem de seguir anant a les manifestacions.